Bon dia. Ara, després d'una hora i mitja d'autobús, hem arribat aquí al volcà Santana. Aquest és el volcà més alt de tots, el Salvador, i anem a pujar-lo. Així que ara que hem d'arribar aquí, hem pagat l'entrada i ara començarem el hike. Són unes 3-4 hores, ens han dit, i hem d'anar amb guia, és obligatori anar amb guia, així que haurem d'anar tots junts. Ja estem començant la caminata, no estem gaire emocionats. Ah, que no? What? Not very excited. No. It's okay. Estem més cansats que res d'estar després d'una hora i mitja a l'autobús aquest que era més incòmode. Ara començar a caminar. Però bueno, ara quan se'ns activin les cames ja serà més fàcil això. Ara que hem d'arribar aquí al campament base, no sé com diuen això, i és que aquí s'ha de pagar l'entrada pel parc. El que hem pagat a baix és el servei de guia, són $4 i aquí es paguen 3 més per l'entrada al parc. Això és un tourist trap, has de pagar per tot. I res, ara suposo que esperarem a que tothom acabi de pagar perquè hi ha un munt de gent i llavors començarem ja a pujar cap a dalt. Ara estem fent cua perquè ens revisin la motxilla i és que no et deixen entrar ni cigarros, ni begudes alcohòliques, ni speakers, bueno, altaveus per posar música. Està prohibit, que ja em sembla bé. Però bueno, hem de fer cua perquè ens revisin la motxilla. Ara que hem de parar un mirador aquí darrere, que es veu un volcà aquí al davant superxulo, però ja està, parada de 30 segons i seguir pujant. Està xulo aquí. És heavy perquè degut a les hores de calor només hi ha un autobús, o sigui, tothom puja a la mateixa hora, puja pel matí i només hi ha un autobús que puja, així que tothom que puja en transport públic o privat ve a aquesta hora, llavors es formen unes cues que sembla això les Rambles, o sigui, està ple de cua per pujar i ens anem parant tota l'estona. Mireu. I darrere, no sé si ho veieu, també ple. Després les vistes d'aquell volcà són xules. Les anem passant tota l'estona perquè estem fent ziga-zaga per aquí cap a dalt de la muntanya. Ok, sembla ara que fem l'última parada, estem parats aquí. La cima ja està aquí dalt, així que aquesta és l'última parada abans de la cima. Ens han dit que tenim 30 minuts a dalt perquè no volen que s'ompli i és un espai protegit. Així que farem la parada aquí per descansar i a dalt poder visitar properly. ¿Centetel que es que no está maduro o sí maduro? No, no está maduro. No está maduro. Está como verde, pero no es verde, es como un punto medio, no se puede comer. Ok. Y dulce es cuando la fruta por fuera parece que está bien, por ejemplo un banano puede estar amarillo por fuera, ¿sí? Y por dentro está verde. Ok, ¿y la palabra para maduro no hay? Cuando ya está bueno por todo. No, no. Qué guay, son palabras conservadas del náhuatl. Del náhuatl, de la lengua local de aquí. Ajá. Ja estem quasi a la cima, aquí en pocs metres. I ja estem a la recta final, ara ja només queden 50 metres o 30 metres per arribar a la cima. I aquí ara sí que s'olora un munt de sofre a l'olor. Agafant el vent, us ensenyaré aquí dintre el cràter que està aquí.
Doncs l'aigua que es veu aquí és aigua de les pluges que cau, llavors s'acumula aquí entre el cràter i està aquest color blau per al sofre que té. És bastant xulo, olora bastant i diu que l'aigua està calenta. I ara després de l'altre costat del volcà tenim el llac aquest que és molt gran, mireu, es veu des d'aquí. I ara, després d'estar una estona aquí dalt, ja comencem a baixar. La veritat és que va començar a fer fred, així que millor anar a tornada. Doncs ara acabem de baixar del volcà i tornem a estar aquí a la carretera. Ara intentarem fer autostop o agafarem l'autobús, el primer que vingui, i intentarem baixar cap al llac, a veure si ens podem donar un bany i refrescar-nos una mica després del hike. 5 minutes later. Uy. Hola, ¿va para el lago? Yo los puedo dejar allá en la En salida. el cruce. Porque ahí voy para el camel. Genial, muchísimas gracias. Doncs ara acabem d'arribar aquí a la intersecció aquesta i ara hem de canviar, l'home anava cap a l'altra direcció, així que nosaltres intentarem seguir fent hitchhike cap allà o agafar l'autobús, el primer que arribi. Gràcies! Lucky girl! Shit! I've just a smile left him. Like really friendly. Ja està, segon ride del dia. Listo, muchas gracias. Bueno. Ok, so el cruce i per allà. ¿Tienen algún canal de YouTube ustedes? Jo sí. Doncs ara ens acaba de deixar el noi aquell, es diu Alexander, i un saludo Alexander, gràcies per el ride, que m'ha seguit a YouTube. I res, ara estem aquí a la intersecció i ens anem a agafar un altre ride cap al llac, a veure si arribem ja. Ara em toca a mi perquè ells estan amagats a la sombra i després farem relevo. El ride del dia. Vamos para el lago. Dele. Gracias. Listo, gracias. I ara ens acaben de deixar la benzinera d'allà i ja estem al llac. Així que ara hem de caminar aquí uns 400 metres i a veure si trobem un lloc bo per banyar-nos. La veritat és que tothom que ens recull super amable, aquest se'ns ha preguntat que d'on era, a mi hem estat xerrant una estona i li hem dit que si li ajudàvem a descarregar el camió ens ha dit que no, que anéssim a banyar-nos. Molt guai, molt guai. Ara això, a banyar i també suposo que a dinar alguna cosa, que la gana apreta ja. I res, al final hem entrat a un lloc perquè tots els llocs d'aquí del costat del llac són privats, llavors hem pagat l'entrada a un, que té piscina i tot, i també ens podem banyar al llac. No era gaire car, $3, i res, podem disfrutar de totes les instal·lacions. Així que anem a refrescar-nos una mica, a veure si podem banyar-nos al llac, que era la nostra intenció. I després suposo que estarem a la piscina i aprofitarem a menjar alguna cosa per aquí. I per fi estem al llac. A veure si trobem des d'on banyar-nos. I ja estem canviats i ara anem a entrar per fi al llac. Oh,
It's not hard. És divertit perquè el terra no està dur a tot arreu, llavors de cop fas i t'enfonses. Ok, goodbye. Oh, it's not deep. It's not deep. Oh, it's colder. Yeah, it's colder here. It's colder here, yeah. Per fi hem arribat al llac. I per cert, tot això que veieu, no sé si el veieu al llac, però tot això és un cràter, en realitat tot això és un volcà gegant i aquí ens estem banyant al cràter. El que passa que aquest sí que està apagat. I aquesta muntanya alta d'aquí que veieu és el volcà que hem pujat aquest matí. I ja hem acabat de banyar-nos, la veritat és que ara s'està superbé i aquí estem tota la crew. Tenim el Leo, nou joiner en l'equip. Estava viatjant, estava al hostel amb nosaltres aquest matí, després ens l'hem trobat al volcà i ja ha vingut amb nosaltres tot el dia i s'està sumant aquí a les aventures. Fuck, so many ants and they are biting me. Oh, I stepped on top of the nest. I ara ja hem recollit les coses i ens en anem cap a dinar alguna cosa o a la piscina, que la platja la tanquen d'aquí poc. Doncs ara hem vingut al restaurant d'aquí i dinarem alguna cosa. Jo m'he demanat peix i a veure què tal està, espero que sigui bo. I mireu, abans venint cap aquí he trepitjat un niu de formigues i mireu com se m'ha posat això. Ho veieu? Han mossegat aquí totes i tenia totes mossegant-me per aquí també. Pica la veritat. I ja ens ha arribat el peix, mireu quina bona pinta, anem a dinar. La veritat és que està bo i aquí es menja amb les mans perquè et donen uns coberts també i no en tenen de normals. I ja hem acabat de dinar, la veritat és que està boníssim. Ara apagarem i ens anirem, que ja són les 4, això tanca i hem de tornar cap al poble. Doncs ja està, ara hem arribat a la parada d'autobús. Estem aquí esperant l'autobús amb tothom i ara quan arribi ens pujarem i ja directe cap a Santa Anna ens han dit.